Si miréssim des de satèl·lit i ens poguéssim transportar a la primera meitat del segle XIX, quan el canal d'Urgell no és una realitat, el que veuríem és color marró. El canal d'Urgell va ser passar del marró misèria al verd esperança. És un jardí. És la base de la indústria agroalimentària de Ponent i de la indústria agroalimentària de Catalunya. És el graner, el rebost, el tàper, la nevera de Catalunya. Hem alimentat no només a Ponent, sinó Catalunya, a Europa i també al món. El canal d'Urgell es fa al mateix temps que la conquesta de l'oest nord-americana. És la nostra conquesta de l'oest catalana. Les condicions laborals dels treballadors ja us podeu imaginar que eren nul·les. El canal el fan moltíssimes persones, pràcticament entre 15.000 i 16.000 persones. El Tossal, l'Agramunt, no només l'Agramunt, també venien d'aquí de l'Urgell, per tant hi havia grans processos migratoris. I un cop els pous ja estan consolidats, és quan baixa tot el personal i la maquinària per anar foradant les galeries. Tardaven 7-8 mesos per obrir 80, 90, 100 metres. Durant un segle és el túnel més llarg d'Europa. És una obra d'una perfecció tecnològica absoluta. L'arribada de l'aigua, en un primer moment, és un desastre absolut. I va passar una cosa terrible. La vida va portar mort.